saludar el Miquel Àngel Codes, director de Liberis Liber. Bona nit, Miquel Àngel. Bona nit. I gràcies per atendre'ns. Amigues i amics, us informem sobre una decisió que hem pres a contracor perquè calia prendre. Aturem Liberis Liber. Així arrenca el comunicat en què explica l'aturada d'aquesta fira i festival de les editorials independents que es feia des del 9 d'octubre del 2010 a Besalú. Què ha passat, Miquel Àngel? El llibre us farà lliures, però ha quedat atrapat entre administracions. Heu decidit aturar per tenir cura de vosaltres mateixos? Sí, de fet és així. Nosaltres cada any ens trobàvem en una situació molt estranya, és que teníem entre les mans una cosa molt bonica, que no parava de créixer, una fira i un festival centrat en el que és la bibliodiversitat, i que, bé, no parava d'augmentar a tots nivells, no? La gent estava contenta, els editors estaven contents, els llibreters que participaven també, els intèrprets que venien a les diverses actuacions també, però a nivell intern, a nivell organitzatiu, sofríem una tensió molt gran que, sobretot, es derivava d'un fet que és que no teníem temps material d'organitzar aquest esdeveniment que no ha parat de créixer durant els darrers anys. I tot això degut a un sistema especialment de subvencions que en el nostre cas particular no ens permetia poder treballar en unes mínimes condicions. Llavors, clar, arriba un moment que tampoc es pot anar repetint cada any aquesta situació tan complicada. Diríem que no seria morir d'èxit, per bé que la fira ha crescut qualitativament, quantitativament, en tots aquests anys? O sí, en certa manera també és morir d'èxit? No, de fet, tampoc la fira calia que morís i també ja us haig de dir que davant l'allau de reaccions d'ànim, d'estima que ens han manifestat, i en el mateix comunicat també ja ho deixem entreveure, alguna cosa farem amb aquest llegat. Pot ser que tot això que hem construït aquests anys i que ha estat tan increïble ho deixem perdre. El que passa és que s'han de donar unes condicions, les quals nosaltres hem reclamat insistentment a les administracions. Tenen a la seva mà poder-ho fer, és una qüestió senzillament de voluntat. En cap moment estem parlant de xifres, sinó simplement de canvis a nivell administratiu, que no només beneficiarien a la nostra organització, sinó a qualsevol entitat que cultivi la cultura en aquest país. Però hem anat topant any rere any amb aquesta negativa a coses que nosaltres trobem bastant evidents que són necessàries canviar. Ja. Parleu d'oligopoli, d'inèrcies, de menyspreu pel territori, de plans estratègics incomplerts, de manca de sensibilitat dels responsables de la cultura quan no pensen en altra cosa que en les xifres, en traduir-ho tot en xifres. És a dir, que la política cultural pateix d'infrafinançament, però no és només això. Sí, crec que es parla molt de l'infrafinançament, i això és cert. Moltes associacions demanen darrerament el 2%, però també cal parlar molt seriosament del que es fa amb el que es té. Nosaltres creiem que les administracions haurien de definir-se molt clarament, sobretot en una primera instància, quina cultura, no, perdó, en primera instància seria a quina importància troben que té la cultura. Creuen que ha de ser un fonament del país? I perdoneu la caricaturització o la simplificació, o senzillament la cultura és una parida? O en una segona instància també preguntar-se quina cultura volem. Volem una cultura regida amb uns criteris estrictament empresarials o volem una cultura viva, diversa, arrelada a les poblacions de tot el país i als barris, no? Cal primer aquesta definició. I això es tradueix, evidentment, si es creuen que la cultura és fonamental per aquest país, en polítiques efectives i en fets. Vull dir, el tema de les inèrcies a la que fem referència, per exemple, pensem en el cas de la política mateixa de subvencions. No pot ser que des de l'any 1977, l'any precisament que vaig néixer jo,
no s'hagin harmonitzat les diferents subvencions a nivell de calendari i també a nivell de reglament. És una qüestió purament de voluntat. No seria ni fins i tot necessari cap conveni. És a dir, si les subvencions estiguessin resoltes al mes de febrer, la gent podria treballar amb certa antelació. Nosaltres ens trobem que tenim un esdeveniment de certa envergadura, és un esdeveniment d'àmbit nacional, i en tant que no tenim cap subvenció de concurrència no competitiva, ens hem de presentar a molts llocs diferents. I això ens porta a situacions terribles que a final de juliol, en el millor dels casos, és quan tenim una mica d'idea del pressupost que tindrem. Nosaltres fem la fira i el festival el mes d'octubre. Llavors, heu de pensar que un esdeveniment així, quan acaba, ja has d'estar treballant per la següent edició i nosaltres, malauradament, mai hem pogut treballar així. Amb calma. Tot i que des del sector de la cultura, que ha patit tant amb la pandèmia, tot i ser declarada un bé essencial, semblava que justament el sector del llibre, o si més no les llibreries, potser, eren els que encara, en certa manera, s'havien salvat, no? Hi ha llibreries noves arreu del país i sembla que el sector del llibre, que és el que toca també a la vostra fira i festival, doncs és qui menys ha rebut, però una cosa és el llibre i l'altra entenc que és organitzar un festival com el vostre. Sí, de fet el comunicat també és un crit d'alerta, un toc d'atenció en general. Potser per això tampoc ha agradat gaire a les administracions i ho entenc. Vull dir, el món del llibre, com molt bé dius, encara té la sort que té un múscul industrial darrere important i, per tant, una capacitat d'influència. També s'ha vist una onada de solidaritat increïble cap a les llibreries de la pròpia gent. Però imagineu altres branques, com les arts visuals o el patrimoni, en quina situació estan, com estan vivint la crisi. És absolutament terrible. El món del llibre encara, en aquest sentit, ha tingut sort. Sí, sí, evidentment que sí. Per tant, Miquel Àngel, aquesta aturada és per agafar aire, és per sacsejar, és per dir alerta? Bé, no ho deixarem córrer. El que és clar és que no podrem repetir el mateix funcionament. L'administració no té cap mena de voluntat de canviar la seva manera de fer aquestes polítiques culturals. Ens ho ha dit més d'un cop, llavors, en certa manera, no hi podem comptar i buscarem alternatives. No en tenim ni idea com. Hem rebut moltíssimes idees. Molta gent ens ha dit propostes interessantíssimes. També hem rebut alguna oferta per anar a algun altre lloc. Vull dir que sí, farem alguna cosa, però aquí l'important seria que hi hagués una sacsejada i que la cultura tingués finalment una centralitat que no té i s'ha de dir alt i clar. I si els responsables polítics no volen que la tinguin, seria valent que ho diguessin. Llavors tothom estaria situat i tothom sabria llavors què dir i com reaccionar. Doncs estarem amatents a l'evolució dels vostres moviments i passes. Moltes gràcies i coratge, Miquel Àngel Codes, un dels directors de Liber de Besalú. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies. Nosaltres parlem de llibres, seguim parlant de llibres.